El cicle formatiu de grau mitjà d'atenció a persones en situació de dependència pertany a la família professional de serveis socioculturals i a la comunitat. Aquest cicle pretén competenciar l'alumnat en l'atenció a persones en situació de dependència tant a l'àmbit institucional com en l'àmbit domiciliari. Algunes de les ocupacions o sortides professionals són teleoperador o teleoperadora de teleassistència, vetllador de suport a l'àmbit educatiu, cuidador o cuidadora a residències, centres de dia, institucions i també a domicilis, entre d'altres. En aquest cicle avaluem per una banda les competències professionals, personals i socials que venen donades pel currículum i que estan repartides en els diferents mòduls, i per un altre cantó el que serien les competències clau com la innovació, les relacions interpersonals o el treball en equip, que permetran a l'alumnat anar a fer la formació en centres de treball un cop finalitzat el cicle.